Què tal, com anem? Benvinguts a l'Aldia Esports. Avui hem d'anar per feina. Tinc el Toni Muñoz d'aquí, no pas el Jordi Martí Tori, és perquè, evidentment, la notícia del cap de setmana, per això la traslladem al dilluns, és el desenllaç de Segona Catalana, un desenllaç que encara no té, de fet, punt i final. I haurem de parlar sempre amb un parèntesi de encara falta per resoldre. Un asterisc que diu encara no està tot resolt. Toni Muñoz, què tal, com anem? Molt bé, Xavi. Els dimarts vens tu amb el teu m'agradat, no m'agradat, que està fent furor, ja ho sabem, però com avui és dilluns, no et toca m'agradat, no m'agradat. Sinó que anem per feina, marcadors de l'última jornada del grup d'ascens de Segona Catalana. Evidentment, el Sitges ja sabíem que pujava, no s'hi jugava res. 4-6 va perdre davant del Sani. El que sí s'hi jugava la vida era el Club de Futbol Cubelles. Un Cubelles que, 1, depenia d'ell mateix, i 2, a qui li afavorien diversos marcadors, Renoi. Tot va anar pel pedregà. Ara mateix, i a falta de resoldre el final d'aquest gurnal Sporting Gavà, el Cubelles no pujaria a Primera Catalana. Una autèntica pena, un drama. El Pons i Ventura, la classificació ens queda així. Repeteixo, no és l'oficial. Sitges, campió 57, Atlètic Vilafranca 54, Sant Ildefons 54, però clar, aquí el problema està en que el partit Sporting Gavà-Gornal no ha finalitzat, però té un marcador parcial, i aquest marcador parcial és la victòria del Gornal per 2-1 en l'afegit. Sobre el paper queden 5 minuts, després us explico una miqueta més el que va passar. Per tant, el Gornal tindria 55 punts i superaria l'Atlètic Vilafranca, el Sani i el Cubelles, i en el triple empat ja veieu que el Cubelles en surt perjudicat. Per tant, el Cubelles, repeteixo, no pujaria a Primera Catalana. I això, tot això passa perquè, sobretot, els de capa van desaprofitar la seva pròpia oportunitat. Depenia d'ell mateix el Cubelles. Si hagués guanyat o fins i tot empatat, una altra cosa hagués pogut ser possible, però com no va ser el cas, directament problema. Si guanyava, evidentment, l'empat també li valia. No va ser el cas i va acabar caient amb un desenllaç, jo crec, Toni, que és absolutament dramàtic i sobretot molt cruel. Jo penso que el futbol, avui ho dic, li deu una al Club de Futbol Cubelles perquè no pot haver estat més cruel, tot plegat. Sí, perquè pràcticament l'ha fet tot bé al llarg de la primera i segona fase, però li va faltar, doncs, acabar la guinda, no?, que era guanyar la Fundació Atlètic Vilafranca, o com a mínim empatar. Únicament que tu tens que sortir amb la mentalitat d'anar a guanyar el partit. Si surts amb la mentalitat d'empatar, doncs no porta res. Hem vist que hi havia fum abans de sortir, de color blanc i de color blau marí. Un ambientàs a la graderia principal del Pons i Ventura, absolutament a rebentar. Era el gran dia, era el dia on gairebé tota la festa estava preparada, però, noi, li va passar el Sitges a Aiguadols contra l'Sporting Gavà? Li va passar el propi Atlètic Vilafranca contra el Sitges el dia que es proclama ja campió i equip ascendit el propi Unió Esportiva Sitges? I li va tornar a passar el Cubelles. Això de tenir la pressió extra, de voler-ho fer tan bé perquè tens l'objectiu a la cantonada davant dels teus, no ha acabat sent un bon company de viatge. Perquè, repeteixo, en un ambientàs immillorable al Pons i Ventura, el Cubelles s'hi va quedar a les portes. Una primera part on van passar poques coses. Després tens aquesta sensació, suposo, que dius, si haguéssim anat a pel partit com hi vam anar després a la segona, potser hagués pogut passar alguna altra cosa. Però, clar, també ho entenc. L'Atlètic Vilafranca amb l'empat estava fora i, en canvi, el Cubelles amb l'empat estava dins, estava ascendit. Per tant, jo també comprenc, no?, que els de capa, potser de manera inconscient, no tant de manera preparada, diguessin, bueno, que arrisquin ells, no?, que proposin ells, i res més lluny de la realitat, perquè, repeteixo, la primera part gairebé no dona per res, i en la segona, en canvi, pas endavant de l'Atlètic Vilafranca, aquesta primera gran ocasió d'Eric Roca, que acaba marxant fora després d'una enorme acció per banda esquerra. Va fer mal la banda esquerra de l'Atlètic Vilafranca, amb un ribatà, per cert, com és Francesc Vila, que aquí la deixa d'esperó, la centrada de Xavi Arjona i Oriol Boada fent coses d'Oriol Boada. És el màxim golejador del nostre grup, perquè després és evident que ho ha estat Sergio Vaques en la segona fase, el golejador del Sant Ildefons, però Oriol Boada és un jugador diferent. Va caçar dues pilotes a l'àrea
i va clavar dos gols. El primer, aquest, la centrada és bona, però com arriba abans que el defensa i l'acaba fregant només amb la punta de la bota per fer impossible l'estirada de David Trillo. Aquest gol de l'Atlètic Vilafranca va deixar molt grogui el club de futbol Cubelles, que en podia haver encaixat un altre gairebé en la jugada posterior. La rematada és boníssima i el paradón de David és espectacular. Aquí el porter del Cubelles mantenint els seus a dins el partit. Sí, perquè era conscient, no?, de que doncs sí que havia rebut un gol, però que quedava partit, per a veure si podien com a mínim empatar. I va fer el que tenia que fer, aturar la pilota. I a més en tindria un altre. Recordo que l'Atlètic Vilafranca es posa 0-2 en el partit i, per tant, la feina encara semblava més impossible. I és en aquesta jugada. Dues vegades Francesc Vila fa el tackle, però li roba la bola a sola en rebat i al final la contra és de llibre, immillorable, amb el Cubelles abocat perquè evidentment necessitava l'empat, la centrada de Gabri Saucedo i el cop de cap. Inapel·lable d'Oriol Boada, no remata fort, però sí col·locat. La paràbola és just, agafa l'angle just perquè no hi arribi David Trillo. 0-2, Atlètic Vilafranca, 65 minuts. La bona notícia, doncs que en quedaven molts encara pel final. La dolenta, la no tan bona, que evidentment havies d'aixecar-li dos gols en menys de mitja hora a un equipàs, no?, com és aquest Chiquilín. Sí, que de moment et remola les cames ja perquè és un pal, rebre dos gols i rebre aquesta jugada, perquè el passe és impressionant, i el remat és boníssim, però és que la posa com vol. Aquí ja el Cubelles deia, nosaltres ens hem embolicat. Què està passant als altres camps? Recordem que era jornada amb horari unificat. Doncs a Sitges passava, i després veurem tots els gols, que allò semblava una manicomi, perquè tot el que estava passant a Aiguadols, després repeteixo, veurem tots els gols, però hi ha moments on el Sitges aquí està guanyant el seu partit contra el Sant Ildefons, després l'acabaria perdent 4-6. Per tant, de moment no arribaven bones notícies d'Aiguadols i tot quedava a expenses del que passava al camp del Gornal, a la Feixa Llarga, on allà sí venien bones notícies perquè s'hi va avançar l'Sporting Gavà. El Cubelles, amb la victòria de l'Sporting Gavà, era equip de primera catalana, pujava. Amb l'empat també pujava i aquesta victòria parcial de 0-1 es va mantenir fins l'afegit, fins al minut 90. Per tant, aquí no sortien les coses, però el Cubelles tenia com a mínim la sensació que tenia una barra a la recambra. Un Cubelles que, això sí, s'hi va abocar. Sobre el terreny de joc sí que la gent preguntava a la banqueta, fins i tot la gent que estava fora del camp, què passava en els altres estadis, però evidentment, pel que fa als 11 que estaven jugant, doncs evidentment entre cella i cella, tot el que podien. Hem vist un parell d'intents de rematada de Guillem Micó i aquesta és claríssima. Fixa't que intel·ligent, servir rapidíssim. Pol Gimeno, qui acaba rematant és sola, la treu de manera senzilla. Sensacional el porter Sergi Vives, que es llença a sobre de Solaiman, un club de futbol Cubelles que sí acabaria retallant distàncies, però acabaria sent segurament massa tard. No és en aquesta acció, la rematada final l'acaba blocant bé Sergi Vives, però si no després, sí després en el 89, en un gran gol, per cert, de Franqui Portí, de l'ex de l'Atlètic Lleida, de l'ex del Tàrrega. És aquesta l'acció, la fuetada amb la cama esquerra i la rebenta. Fa un estrany, jo crec que li complica l'estirada a Sergi Vives. El golaç permetia somiar al club de futbol Cubelles que aquí Toni estava a un gol. És veritat que faltava només el descompte, més un minutet, però estava a un gol de l'ascens. Sí, en aquest moment doncs estava a un gol, també doncs, de cara a l'aficionat doncs encara estava perdent el Gornal i doncs, pràcticament tenia doncs, l'ascens a la butxaca, perquè li quedava encara algun minut per intentar com a mínim empatar i bona notícia des del Gornal. Mira José Pardo, que ja està amb el mòbil. Aquí estem en l'afegit. La banqueta del club de futbol Cubelles més pendent del que passava a l'Hospitalet que del que estava passant aquí. Els jugadors al camp, no, aquesta ja és l'última acció. El club de futbol Cubelles, per tant, que després d'aquesta acció per banda esquerra, que ho va intentar de totes les maneres. Víctor Blasco, no, la remata, la treu l'Atlètic Vilafranca i se sent això, que és el triple xiulet final del col·legiat d'Efren Méndez Peralta, que significava 1, l'ascens de l'Atlètic Vilafranca. Per això ho celebra com ho celebra el Chiquilín, l'equip de Josep Atzarà, que té una plantilla formidable i que té un equip sensacional. Però després, la gent de Cubelles no sabia si celebrar o no celebrar. Arribaven les notícies del Gornal, entràvem en temps d'afegit, guanyava l'Sporting Gavà, això ens valia. Però en el temps d'afegit,
empat al Gornal. Tranquils, això encara ens val. El problema és que el 95 marca el 2-1 al Gornal i, per tant, aquí sí, absolut desencís, debacle, drama. El Pons i Ventura en un partit, aquest Gornal 2, Sporting Gavà 1, que no només era la gran malifeta pel Cubella, sinó que, a més, no es va acabar perquè en el moment del gol del Gornal, que li donava la victòria i l'ascens al conjunt de l'Hospitalet, va haver-hi una invasió de camp i va haver-hi una agressió d'un aficionat cap a un jugador de l'Sporting Gavà. Els àrbitres van agafar els bàrtols i en aquella situació de partit van donar el partit per acabat, el van suspendre. És un partit al qual li queden 5 minuts. El jutge únic ha de decidir si es reprenen i en quines condicions es reprenen. Però, evidentment, l'Sporting Gavà no s'hi juga res i tot passaria perquè aconseguís un gol en aquests 4-5 minutets que faltarien per resoldre. Tot ho haurà d'opinar la Federació Catalana de Futbol. Mentrestant, a Cubelles, evidentment, drama. Final molt cruel, després de tota la temporada ocupar posicions d'ascens. Bé, només hi havia una possibilitat aquesta setmana de quedar-nos fora i ha passat. No hem pogut rematar la feina a casa. Ja tot em sap molt de greu per l'afició, perquè ha estat de Déu tota la temporada. Sap molt de greu veure les llàgrimes ara dels jugadors. I bé, molt cruel, sí. Han imparat els nervis. Avui s'han vist molts nervis des del principi. A primera part sí que és cert que el Vilafranca ha tingut la pilota, però bé, no, crec que no ha generat excessiu perill. Sí que ha tingut arribades, però bueno, més o menys ho hem anat trampejant. La segona part, sobretot a partir del gol, ja els nervis s'han multiplicat, hi ha hagut molta precipitació i en una contra ens han matat. Sí que és cert que al final hem estat allà, amb el gol de Franqui, bueno, podia haver caigut l'empat, però bé, ara me'n recordo d'aquest maleït punt que aquest equip que tenim davant, que per una part felicito perquè han aconseguit l'ascens, però bé, van ser els que van iniciar la denúncia del Sant Feliuenc, que ens va acabar traient un punt. Punts que el Sant Feliuenc no va necessitar perquè van baixar de categoria i punts que també el Vilafranca no hauria necessitat per pujar tampoc. Doncs bé, ara ja et dic que ens en recordem d'aquest maleït punt i d'aquesta, ja ho vaig dir al seu moment, aquesta porcada que ens van fer perquè el rival estava jugant amb... Nosaltres vam tenir un error, està clar, i no... I bé, això no es traurà, però bé, amb un rival que estava jugant amb tres jugadors que també incomplien la normativa, doncs, més cruel no pot ser la temporada. Però, bueno, a partir de demà valorarem i jo estic contentíssim pel treball que han fet els meus i bé, demà, a partir de demà més. Molt injust, la veritat és aquesta, i a més cap a fer memòria d'aquella maleïda impugnació que, amb la raó, per banda, és veritat, perquè hi havia la raó, sí que hi havia un tema moral que és una altra cosa, i li ha faltat un punt. Per cert, encara més injust si penses que és l'últim partit de dos mites, com són Francesc Medina i Adrià Robert, que pengen les botes, dos mites del futbol comarcal, però sobretot dos mites al Pons i Ventura i al Club de Futbol Cubelles. Per mi, Toni, el futbol li en deu una al conjunt de Capa. I mentrestant, a l'altra banda, festa. A Sitges, festa, perquè, evidentment, passadís de campió és el que li va fer el Sant Ildefons a una Unió Esportiva Sitges, que arribava l'última jornada, aquesta última jornada dramàtica, amb els deures fets, que és molt dir, tenint en compte com ha anat tot plegat. Sí, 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 perquè si te la jugues en l'últim partit, jo no sé el que hagués passat. El Sant Ildefons va portar tota l'afició, pràcticament, del Sant Ildefons i va fer un partit molt seriós perquè sabia el que jugaven. Sant Ildefons i Sporting Gavà, que han estat els dos millors equips d'aquesta segona fase, sí que és veritat que eren els dos que començaven des de més avall i els dos han arribat amb opcions a l'última jornada. Tant és així que el Sant i al final acaba pujant. I això que el partit se li posa super en contra, perquè en aquesta acció, on realment té molt mala sort Aitor Palomino, acaba cometent penal per mans en una acció de José Le, l'aprofita Carlos Henarejos. Escolta,
El futbol somriu a Sitges també si veu celebrar gols a un altre supercrac com és Carlos Henarejos. Que difícil li han posat les lesions i quina alegria veure-lo celebrar, veure'l celebrar. No un gol, no. Dos, pel que el Sitges es posa 2-0. Acció per banda dreta, l'assistència de Víctor Morillas i el gol de Carlos Henarejos. Aquí arribaven bones notícies a Cubelles perquè, evidentment, el Sitges en poc més d'un quart d'hora s'havia posat 2-0. Però sí que és veritat que tenint en compte l'alineació que hi ha, amb jugadors que eren molt pocs habituals, amb titulars indiscutibles que estaven a la banqueta, evidentment el Sitges es va guanyar el dret, no?, a poder donar premi a aquests jugadors que potser no han tingut tants minuts tota la temporada. Encara faltaven moltes pàgines per escriure i el Sant Ildefons, que hi va anar a cara descoberta, de seguida retalla avantatge amb aquest gol als 25 minuts de Karim Moya, després d'una bona centrada per banda dreta de Francisco López, i a partir d'aquí van anar caient, escolta, fins a 10 gols amb intercanvi de bufetades constant, Toni? Sí, sí, amb aquest gol es va creure el Sant Ildefons que podien guanyar aquest partit, ja no empatar-lo, sinó guanyar-lo, perquè estaven entrant molt bé, i ells en seguida van veure les opcions que tenia els Sitges. Tot i això, fins al minut 65 va estar lluitant, però a partir del minut 65, doncs, el Sant Ildefons va mostrar la seva superioritat perquè tenia que guanyar el partit. El gol de l'empat del Sani és aquest, rematada de cap, minut 32, a la sortida d'un corna de Joan Valls. I això que el Sani no va tenir en moda killer a Sergio Vacas, que és el golejador per excel·lència, un Sant Ildefons que, a més, es va embolicar d'una manera absolutament absurda. Arnau aquí li regala la pilota a Dani Midley i després José le fa una cosa que és més difícil de fer del que sembla, perquè no hi ha porter, però la picadeta és precisa. Jo crec que el porter pensa que Dani Midley l'obstaculitzarà. A última hora Dani s'aparta i, per tant, acaba fallant ell sol. L'àrbitre, per mi, amb bon criteri, deixa la continuïtat i es menja el 3-2 cruel. Però això sí, abans del descans, gol importantíssim de Pablo, que empata el partit. 3-3, així marxàvem a túnel de vestidors. Un altre cop directe, aquest golaç. Aquest golaç d'Alejandro Sacristán. Roba al mig del camp, el Sitges es posava 4-3. Jo sóc el Sant Ildefons i penso, però aquesta gent, què els hi passa avui? Nosaltres ens ho hem de fer mirar, però aquesta gent, fallem els que no hem de fallar, i després arriba Sacris i et fuma aquest gol des del mig del camp. És veritat que enganxa avançat Arnau García, però després s'ha de col·locar on es col·loca, eh? Un Sant Ildefons que això sí té el mèrit de tornar-se a ficar en el partit, jugada un pèl enrevessada, a la primera ho intenta Marc Cris i a la segona és precisament Sergio Vacas, qui aquí sí acabava aconseguint el gol. No, espera, crec que al final és el propi Marc qui acaba rematant pel Sani. Ocasió de Sacris que treu excel·lent amb una molt bona mà Arnau García i el partit s'acaba decantant aquí. Recordem que aquí estem 4-4 i Javi Lara, que acabava de saltar el camp feia un minut i mig, comet una falta que és una targeta vermella clara. És ocasió manifesta de gol i deixa els Sitges amb 10. I aquí sí que el Sani, doncs, directament decideix, no, Toni? Sí, a partir d'aquí, doncs, el Sani ja és més equip. Aquí arriba el cinquè. A partir d'aquí el Sitges vol, però no pot, i ells sabien que es jugaven, doncs, al pujar. Clar, hi ha una diferència de tensió evident en tots dos equips, no? I fins i tot amb totes aquests pals a les rodes, fixa't aquí l'errada a la sortida de la pilota i la jugada acaba amb un penal molt innocent, molt innocent, que acabaria significant el 4-6 final. Se la demana Sergio Vacas, perquè aquí li canvien la samarreta, però és el propi Vacas, perquè, clar, Javi Lara li estripa, en el moment en què li agafa la samarreta, i Vacas i el Sant Ildefons, que, evidentment, celebren aquest ascens merescut. Aquí hi ha una cosa, i és que, per mi, el Cubelles s'ho mereixia tot aquesta temporada, i quan parlo tot parlo de l'ascens, però també és veritat que tots els altres que hauran pujat també hauran fet la seva feina i també tenen tot el seu mèrit. D'aquí que, evidentment, volguessis que pugessin quasi tots, perquè, per exemple, els dos únics que no pugen, que són Sporting Gavà i Cubelles, per mi han fet mèrits sobrats. Un en la primera fase de la temporada i també durant alguna part de la segona fase, i evidentment l'Sporting Gavà, perquè ha fet una segona fase espectacular, gairebé sortia a match ball salvat per partit. I a última hora, doncs, alegria. Alegria del Sant Ildefons perquè t'ascens, guanyant 4-6 al camp del campió, i també d'una Unió Esportiva Sitges que una vegada va fer el reset, no?, de veure com perdia, doncs també, fixa't, dos espais diferenciats, però celebració en totes dues pinyes, el Sant i l'equip de Cornellà de Llobregat, i la Unió
esportiva a Sitges. Un Sitges que també es mereixia aquestes imatges d'alegria perquè va guanyar fora de casa, per tant no va tenir a la seva gent, no va poder fer tots els càntics que en ells són habituals. Una Unió Esportiva Sitges que és el millor equip del grup de segona catalana i que, per tant, jugarà també la Copa Catalunya. La Copa Catalunya amateur. El càntic per excel·lència de la Unió Esportiva Sitges, doncs, de la mà de tota la plantilla i sobretot de Gerard Rovira, l'Ale Sitges campeón. Toni, han perdut l'últim partit, però són els justos campions. Sí, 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 doncs són els grans campions perquè han fet una temporada molt, molt, molt regular. I la llàstima és un altre de l'equip que ha fet una bona temporada com el Cubelles. Esto es un premio de todos. Aquí habían chicos que han estado todo el año ahí peleando, haciendo muy buenos los entrenos. Y la verdad que hoy era un premio también un poco para ellos, de tener minutos. Y la verdad que bueno, hemos competido. No nos hemos podido llevar los tres puntos, pero bueno, igual de felices. Ha sido una semana muy tranquila. Habíamos pasado muchos nervios y esta semana tocaba disfrutarlo. Hemos competido, no nos podíamos llevar los tres puntos, pero bueno, muy contentos, felices por la temporada que hemos hecho. Quedar campeón de la primera fase, quedar campeón de la segunda fase no es fácil, no es nada fácil. Aguantar todo el año ahí arriba, esperando a que todos los equipos iban a por ti. Y Centre Mèdic FEDEAR. Redbar. Fisiolab. Total Esport. I Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports. I a tercera catalana, què? Doncs a tercera catalana, males notícies, perquè és veritat que passava per un gairebé miracle i no es va produir. Marcador, Riudevitlles 2, Sitges B 1, el Ribas que va guanyar 1-6 al camp de l'Anoia i l'Olivella 2-1 a casa davant del Can Cartró, però sobretot estaven pendents de l'Atlètic Vilanova i de les Cabanyes. Les Cabanyes va guanyar 7-0 la Pobla de Claramunt i l'Atlètic Vilanova no va poder contra el campió, contra el Vilanova del Camí. Ara mateix l'Atlètic Vilanova està en descens, queda una jornada. L'Atlètic Vilanova juga contra el Sitges B, les Cabanyes, que és el rival a batre, contra el Montbui. Que mentre hi ha vida, hi ha esperança, però evidentment no ha estat la jornada precisa, tampoc era sobre el paper, jugaves contra l'últim, el teu rival jugava contra l'últim, tu contra el primer, no era aquí on s'havien d'anar a retallar els punts, si bé, se repeteixo que tots els partits s'han de jugar, Toni, clar. Sí, sí, clar, i a més el Vilanova del Camí, tot i que és el campió, no es jugava res, i l'Atlètic Vilanova jugava moltíssim, no?, el fet de, sabent, com ho sabia que havia guanyat les Cabanyes i golejat les Cabanyes, no? Clar, aquí el tema està, tu li fas el passadís, el tractes bé, Vilanova del Camí, que no et falti de res, no? Potser perquè juguin una miqueta més tranquils, però, Toni, al minut 17 el partit estava 4-0. Per tant, ja no hi havia opcions. Un Atlètic Vilanova que no va oferir una versió de seguretat defensiva. Si tu, que estàs lluitant pel descens, vols guanyar el campió, a més un campió que ha estat tan solvent com el Vilanova del Camí, significa que has de fer el partit perfecte. I l'has de fer al darrere i al davant. I ja hem vist alguna ocasió amarrada per part de l'Atlètic Vilanova i n'hi hauria alguna més. La rematada d'Isma Alarcón, que acaba fregant el pal. Isma Alarcón, per cert, que tenia partit també de final de Copa de Futbol Sala, Panxo Bruna, a la Lliga Caser Vilanova i que va prioritzar l'Atlètic Vilanova. Ho dic perquè Sergito Ximénez, que també juga a l'Atlètic Vilanova, en canvi estava jugant amb el Palanques Futbol Club i guanyant la Copa. No és criticar, dic només perquè entengueu que hi havia uns jugadors, però alguns em diran, i Sergito on estava, que juga amb l'Atlètic Vilanova? Doncs no estava aquí perquè estava disputant la final de Copa de Futbol Sala Vilanova-Casernes. Final de Copa que, per cert, repeteixo, va acabar guanyant i avui en podreu veure la retransmissió a la tele a les 11 de la nit, el més destacat. Pel que fa al partit,
el que dèiem? Doncs malament, perquè es posa 4-0, gols de Kenneth, de Marc Rodríguez, d'Ivan García i del propi Marc Rodríguez, que faria un doblet en només 20 minuts. Encara no. Hi tenim el tècnic, Romans Carrillo, d'aquest Vilanova del Camí, el tècnic que ha fet campió al conjunt que l'any vinent, per tant, jugarà a segona catalana. Més aproximacions, i gairebé totes elles acabaven en gol, com ho estem veient en un partit on l'Atlètic Vilanova després hi posaria coratge i esperit, retallaria distàncies, tindria més ocasions fins i tot, però no li va acabar de donar com per tenir possibilitats reals, no?, de sumar. Sí, li va faltar el que l'ha faltat tota la temporada, més seguretat defensiva, no? Encaixava aquests gols, sabia lo important que era sumar en aquest partit i guanyar aquest partit, i al final doncs, ara té que esperar l'última jornada, a veure si en aquest cas la sort s'alia amb l'Atlètic Vilanova. Aquest és el gol que acabaria sent l'únic del partit, que el transformaria Isma Alarcón, després d'una acció boníssima, tot s'ha de dir de l'Atlètic Vilanova, perquè la deixada d'esperó de Martí Soler és molt bona, i perquè després la maniobra de Jordi Montesinos, que és el 7, qui l'està esperant amb el número 7, també és molt bona. Aquest és el minitoc, i pam, Jordi Montesinos, el xut a rebentar, fa una gran aturada Antonio Loarte, el porter del Vilanova del Camí, però la caça Isma Alarcón. És veritat que el gol és aviat, és a dir, encara et quedava una hora de partit, arriba a la mitja hora de la primera meitat, però clar, no hi va haver continuïtat. Ocasions, algunes sí, aquesta és doble i la salven dues vegades sobre la línia els defenses del Vilanova del Camí, però el no fer un segon gol que et fiqui en el partit de manera real, doncs ho complica tot. I això que alguna ocasió clara acabaria tenint, aquesta ja és difícil veure fallar Jordi Montesinos en el moment en què es troba de forma, però aquí sí, serveix molt ràpid l'Atlètic Vilanova, deixa sol el seu killer davant del porter, el dribla bé, però després es queda sense temps perquè se li llencen a sobre els jugadors del Vilanova del Camí. Toni, mentre hi ha vida i esperança, però està difícil. Està molt difícil, però molt difícil, perquè a més l'Atlètic Vilanova té que guanyar a Montbui i esperar a veure què fa el Sitges. El Sitges té... No, l'Atlètic Vilanova ha de guanyar els Sitges. Perdó. L'Atlètic Vilanova té que guanyar els Sitges i esperar a veure què les Cabanyes no guanyi el camp del Montbui. Sí, senyor, hem vist un gol, però estava anul·lat per fora de joc. Va haver-hi ocasions també clares dels vilanovins, però no va ser el dia. Derrota per 4-1 davant del campió. La veritat que avui no hi ha molt que añadir. Hem sortit derrotats avui. L'actitud de l'equip ha sigut molt dolenta. No hem estat bé. En qualsevol moment no hem mereixut guanyar avui. Ens l'estàvem jugant i semblava que ells encara necessitàvem guanyar per ser campions. I nosaltres estàvem jugant la salvació. Ens ha costat molt. Els primers 18 minuts ho hem pagat molt car per l'actitud de l'equip, perquè hem encaixat 4 gols. I bueno, després ho hem intentat, però és que no hi ha alguna manera, perquè després és molt complicat. Se'ns ha lesionat gent, érem poca gent avui, també teníem moltes baixes, teníem gent que no ha pogut vindre, i bueno, al final és complicat, està complicat, però bueno, queda l'última jornada que ho intentarem donar tot. És l'única manera d'afrontar-ho, evidentment. Dos apunts abans de marxar. Primer, que va jugar l'hoquei al Club Patí Vilanova, el Nacional Catalana Femení, i va guanyar per 1-3 a Voltregà. Per tant, ara mateix, un passet més a prop de ser cinquè, en l'eliminatòria de cinquès o sisens. No hi ha més. Felicitar la ribetana Aitana Bonmatí, campiona d'Europa amb el Barça, i a més, per cert, aquest matí l'han proclamat millor jugadora de tota la temporada a la Champions, Aitana Bonmatí, made in Sant Pere de Ribes, i acaba dient que el Vilanova ja té candidats a la presidència. En seran dos els que s'esperava: Xavier Lafit, continuïtat, o Josep Maria Cremades, l'alternativa. En parlarem al llarg de tots aquests dies. Gràcies, Toni Muñoz, i fins demà. Nosaltres ho deixem aquí. Adéu-siau, bons...